Hola, bon dia a tots i totes. Benvinguts en aquesta classe en la que tractarem l'Organització Institucional de Catalunya. Abans de començar, doncs bé, presentar-me, soc la Cristina Silva, professora del Centre i de les Acadèmies Aulacat i CEASPORT, i com us he dit, avui analitzarem tota aquesta temàtica d'institucions de Catalunya, entre les quals englobarem la figura del Parlament, del Govern i del president i la presidenta de la Generalitat de Catalunya. D'acord? Bé, recordeu que la classe serà gravada, per la qual cosa després la trobareu pujada a la vostra aula virtual, a l'apartat de l'Organització Institucional de Catalunya. D'acord? Llavors, si la voleu veure en diferit un altre cop, no hi hauria cap tipus d'inconvenient. A més, també disposeu d'un xat en directe per tal de fer-me arribar les vostres consultes, aquelles consultes que us vagin sorgint al llarg de la sessió. D'acord? Doncs bé, si us sembla i sense més preàmbul, comencem el que és amb aquesta unitat, ja que és una miqueta llarga i anirem veient cada figura per pas. D'acord? Doncs bé, comencem amb una petita introducció i veiem on es troben els inicis d'aquesta organització institucional. I, evidentment, ens hem de remuntar que la seva regulació es troba a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006. Per què? A veure, si busquem una definició del que entenem per Estatut d'Autonomia de Catalunya, en aquest cas, diem o la definim des d'un punt de vista formal com aquella norma institucional bàsica que regula l'autogovern de Catalunya. D'acord? El fet de definir-la com la norma institucional bàsica vol dir que regula tot el que fa referència a la Generalitat. Per tant, Parlament, Govern o President o Presidenta de la Generalitat. D'acord? Per tant, avui les figures les trobarem regulades en aquest Estatut d'Autonomia de Catalunya. D'acord? Recordeu que actualment tenim vigent el del 2006, que va entrar en vigor en aquest 9 d'agost del 2006. D'acord? I bé, hi regularà la Generalitat, que com us he dit, la Generalitat és aquell terme que engloba tot el sistema d'autogovern, és a dir, regula tant el Parlament, Govern, com el president o presidenta de la Generalitat. Una miqueta d'introducció perquè veiem on ens endinsem i comencem. Comencem amb la primera figura, que és el Parlament de Catalunya. Bé, en primer lloc, heu de tindre en compte que podem anomenar el que és Parlament de Catalunya o també en podem fer referència com l'Assemblea Legislativa de la Comunitat Autònoma de Catalunya. És a dir, els dos termes són correctes, sí? Tant Parlament com Assemblea Legislativa. Per tant, no us estranyi que a vegades en els tests no us parlin de Parlament, sinó directament de l'Assemblea Legislativa. D'acord? Doncs bé, el Parlament o Assemblea Legislativa són els encarregats de representar el poble de Catalunya i, per tant, realitza una sèrie de funcions, entre elles la més important és la funció legislativa, que consisteix en aquesta d'aprovar lleis. Evidentment, ja sabeu que no són les úniques, sinó que també controlen el que és el govern i, si volguéssim buscar on es troba la seu d'aquest Parlament de Catalunya, faríem referència a que es troba a Barcelona. D'acord? En qualsevol cas, si busquem la justificació dins de l'Estatut d'Autonomia sobre el concepte de Parlament de Catalunya o la seva funció primordial, el trobaríeu en aquest article que podeu veure en pantalla, que és l'article 55, apartat primer, que ens diu que el Parlament representa el poble de Catalunya, que és una de les funcions més importants i més emblemàtiques del Parlament. D'acord? Per què representa el poble de Catalunya? Doncs bé, perquè els ciutadans els hem escollit a través d'un sistema electoral. D'acord? El Parlament de Catalunya està format per una sèrie de diputats que elegim els ciutadans de Catalunya a través d'un sistema electoral. És el que passem a veure a la següent diapositiva. Sí? En primer lloc, en referència a aquest sistema electoral, ha de ser votat pels ciutadans de Catalunya, però amb unes premisses bàsiques. És un sufragi, en primer lloc, que és universal, lliure per a tots, igual, el vot de cada un compta exactament el mateix i secret. D'acord? I amb aquesta votació, que com us dic, ha de complir amb aquests 4 principis, repeteixo, universal,
lliure, igual i secret, designarem els membres d'aquest Parlament de Catalunya. Per què? Doncs per tal que estiguin dins del Parlament exercint les seves funcions per un període que ha de ser de 4 anys. D'acord? Pel que fa referència a aquests 4 anys, heu de tindre en compte que també s'anomena legislatura. Per tant, designem els membres del Parlament perquè exerceixin les seves funcions durant la legislatura que els hi correspongui. Molt bé. Llavors, veiem que aquí us fico que el sistema electoral és la representació proporcional que ha d'assegurar la representació adequada de totes les zones del territori de Catalunya. Bé, suposo que ja ho sabeu que actualment el Parlament de Catalunya està format per 135 diputats. Us ho poso aquí en pantalla perquè és molt important. Actualment està format per 135 diputats. D'acord? Si és cert que la llei ens diu, bé, aquest Parlament ha de tindre com a mínim 100 diputats i com a màxim 150. Doncs bé, actualment el nostre Parlament té 135, per tant es mou dins d'aquests límits mencionats. Ara bé, com escollim? Com escolleix Catalunya aquests diputats? Quin és el sistema que utilitza? Doncs un sistema proporcional, d'acord? Per tant, ho fa per províncies i com més població hi ha en aquella província, més diputats elegeix. D'acord? D'aquests 135 s'elegeixen Barcelona, 85 diputats, Girona, 17, Lleida, 15 i Tarragona, 18. Aquesta és la redistribució de diputats que hi ha entre les províncies. Si volguéssim analitzar-ho des d'un punt de vista més tècnic, veuríem que aquestes províncies són circumscripcions electorals, tal i qual us poso en pantalla. Bé, ara anem una miqueta més a analitzar el que és l'estatut d'aquests parlamentaris, aquests diputats que acabem d'escollir, que formaran part del Parlament de Catalunya. Anem a veure com funciona. I la primera indicació que heu de tindre en compte és que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, a l'article 57, apartat 3è, ens diu que els diputats no estaran sotmesos en cap cas a mandat imperatiu, que és aquesta frase que veieu en pantalla. Això què vol dir? Doncs bàsicament que ningú els pot dir què han de fer o què no han de fer. No hi ha cap tipus de mandat imperatiu. Però, a més, aquest mateix article, en els apartats primer i segon, estableix una sèrie de prerrogatives o, el que és el mateix, privilegis. Quins són aquests privilegis? Doncs la inviolabilitat, la immunitat i el fur especial. Què ens diu l'Estatut de Catalunya respecte a el que és la inviolabilitat? Doncs bé, diu que els membres del Parlament són inviolables pels vots i les opinions que emetin en l'exercici del seu càrrec. D'acord? Per tant, aquest privilegi el que fa és protegir-lo. Protegir, però ara bé, sempre i quan siguin vots o opinions que exerceix com a parlamentari, com a diputat. Segon privilegi, la immunitat. I què ens diu l'Estatut d'Autonomia? Que durant el mandat tindran immunitat als efectes concrets de no poder ser detingut excepte en cas de delicte flagrant. De flagrant delicte, que és el mateix, que he canviat el que és l'ordre. Bé, suposo que ja sabeu el que és un delicte flagrant. Alberto, Romina, molt bé, Alberto. Què diries, com ho definiries, un flagrant delicte o delicte flagrant, amb les teves pròpies paraules? Com definiríem aquest flagrant delicte perquè la resta de companys ens entenguessin?
Quan t'enganxen cometent el delicte. Efectivament, gràcies, Alberto. El flagrant delicte vol dir que, escolta, per ser parlamentari, evidentment, no et podran perseguir, no et podran detenir, excepte que t'enxampin el que és amb les mans dins la massa. És a dir, que t'agafin robant, t'agafin cometent un delicte in situ. En aquests casos, evidentment, no hi ha immunitat que valgui i, per tant, podràs ser detingut. D'acord? I després, l'Estatut d'Autonomia també menciona una altra prerrogativa que la diu de passada. És a dir, no ens diu també gaudiran de fur especial, sinó que ho diu d'una altra forma. Ens diu, el següent diu, en les causes contra els diputats serà competent el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i fora del territori de Catalunya la responsabilitat penal serà exigible en els mateixos termes davant la Sala Penal del Tribunal Suprem. D'acord? Per què ho dic que ho menciona de passada? Perquè en el cas de la inviolabilitat i la immunitat, a l'hora de definir-ho, utilitza la mateixa paraula. Per exemple, inviolabilitat diu els membres del Parlament són inviolables. Immunitat, durant el seu mandat tindran immunitat. En canvi, en el fur especial no utilitza aquest tecnicisme, però vol dir bàsicament que si cometen qualsevol tipus de delicte, hi haurà un jutge en concret que els jutjarà. D'acord? Llavors, és molt important que identifiqueu que en el cas de Catalunya, dins de Catalunya serà el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, però si la responsabilitat d'aquest parlamentari, tot i trobar-se a Catalunya, fos a nivell estatal, el que coneixeria seria la Sala Penal del Tribunal Suprem. D'acord? Genial. Doncs bé, també heu de tindre en compte, encara que no us ho poso en pantalla, que aquests parlamentaris, aquests diputats, tenen un règim d'incompatibilitats. I què vol dir aquest règim d'incompatibilitats? Doncs que, evidentment, la tasca de diputat, la tasca de parlamentari, no podrà anar acompanyada, per exemple, com ser membre del Tribunal Constitucional. Tampoc podrà ser defensor del poble i a la vegada parlamentari. Ni magistrat, ni jutge, ni fiscal, és a dir, qualsevol activitat que pugui posar en dubte la seva objectivitat. D'acord? Doncs bé, seguim analitzant aquest Parlament i ara anem a veure com s'organitza internament. Hem vist la figura més important de la seva organització, que són aquests parlamentaris, però evidentment trobem més personalitats. I la primera d'elles és el president del Parlament. D'acord? El Parlament heu de tindre en compte que tindrà, per tant, un president o una presidenta i, a més, també tindrà, i ho veurem a continuació, una mesa que serà elegida per al ple. D'acord? Comencem amb el president del Parlament. Diu l'elecció, diu, per l'elecció d'aquest president o presidenta del Parlament, cada diputat haurà d'escriure un sol nom amb una papereta i surt elegit el que obté la majoria absoluta. Per tant, per poder elegir en primer lloc el president del Parlament és necessari que s'hagin convocat eleccions, d'acord? Que els 20 dies després de les eleccions s'hagi convocat al Parlament, tinguem el que són ja els diputats asseguts a les seves cadires, i a partir d'allí s'elegirà el president del Parlament amb aquestes paperetes. D'acord? Necessita, en primera votació, obtenir la majoria absoluta. Si no obté aquesta majoria, s'haurà de tornar a repetir l'elecció. D'acord? I qui sortirà elegit? Doncs en aquest cas ja no requerirà una majoria absoluta, sinó tan sols aquella persona que obtingui més vots serà nomenat president del Parlament de Catalunya. D'acord? Però igualment l'Estatut d'Autonomia contempla que en el cas que hi torni a haver igualtat de vots, paritat, s'haurà de tornar a repetir l'elecció. I diu, i si finalment la paritat, aquesta igualtat, persisteix després de 4 votacions, es considerarà elegit el candidat o la candidata del grup parlamentari amb més diputats. D'acord? Molt important, no en confongueu el president del Parlament amb el president de la Generalitat, que veurem a continuació, que són dues figures diferents.
President del Parlament de Catalunya és la persona que fica una mica d'ordre dins de la seu parlamentària. D'acord? Per tant, president del Parlament l'elegirem en primera votació per majoria absoluta, en segona votació per majoria simple i si no s'aconsegueix aquesta majoria simple, doncs es seguiran repetint eleccions i en el cas que n'hi hagi més de 4 en el mateix sentit, sense que resulti elegit ninguna persona, doncs serà president del Parlament aquell candidat que formi part del grup parlamentari amb més diputats. Perfecte. Llavors, seguim i ja us he dit que també dins del Parlament hi ha una mesa que també escolleixen els parlamentaris. Sí? Composició. Qui forma part d'aquesta mesa? Doncs, en primer lloc, el president del Parlament, que acabem de veure en l'anterior diapositiva. Després també tindrem 2 vicepresidents i 4 secretaris. Per tant, si ens pregunten la mesa si és un òrgan col·legiat o un òrgan unipersonal, està clar que és un òrgan col·legiat perquè està format per més de 2 persones. Evidentment, qui dirigeix la mesa és el president del Parlament. D'acord? Bé, seguidament tenim el ple, que és la figura encara més fàcil d'entendre. El ple, bàsicament, és la representació del poble de Catalunya, per tant, està format per tots els diputats que han resultat electes en la legislatura. D'acord? Per això expliquem, doncs el ple és l'òrgan suprem del Parlament i està format pels diputats electes que han accedit a ser membres del Parlament. D'acord? Aquí ja us avanço una mica de matèria, però bé, heu de tindre en compte que el Parlament com es reunirà? Doncs en 2 períodes ordinaris. D'acord? 2 períodes on es celebren sessions ordinàries que van del 16 d'agost al 31 de desembre, primer període ordinari, i el segon va del 15 de gener al 31 de juliol. Fora d'aquestes dates es pot reunir també el Parlament, però bé, en sessions extraordinàries. D'acord? Simplement perquè us anés sonant aquestes reunions, sessions que poden realitzar el Parlament. Seguim veient comissions. Com definim aquestes comissions que també trobem dins del Parlament? Doncs diem que les comissions són parts de la cambra on es trasllada el treball parlamentari i estan compostes pels membres que designen els grups parlamentaris en el nombre que determina la mesa del Parlament segons la Junta de Portaveus. Per tant, aquí ja comencem a veure que el funcionament de les comissions depenen d'altres figures que formen part d'aquest Parlament. Per tant, a vegades serà necessari que determinats aspectes es tractin a través de comissions i no a través del ple del Parlament. Per tant, aquestes comissions, en qualsevol cas, estaran formades per un nombre proporcional als grups polítics que tenim dins del Parlament. D'acord? Llavors, comissions, per exemple, que a més també us en surten unes quantes al temari. Tenim la Comissió d'Afers Institucionals, tenim la Comissió d'Interior, que tracta la seguretat ciutadana, el trànsit, les emergències, la protecció civil. També tenim la Comissió d'Ensenyament, Comissió de Salut, molt important. El que fa és, en vez de tractar determinats assumptes a través del ple, es treballen en comissions. N'hi ha moltes, N'hi ha molts tipus de comissions que tenen, com us dic, caràcter legislatiu. Doncs bé, seguim. Seguim i la següent figura a veure és la Diputació Permanent. D'acord? Com la definim? Doncs diem que la Diputació Permanent està formada per 23 diputats, important, presidits pel president del Parlament i amb una representació política proporcional al nombre de cada grup parlamentari. De manera que la força política majoritària en el ple del Parlament també ho serà dins de la Diputació Permanent.
I quan trobarem la Diputació permanent? Doncs per exemple, fora de les sessions ordinàries. Us poso en antecedents. Imagineu que han passat ja els 4 anys d'una legislatura i es convoquen noves eleccions. En el moment en el qual es convoquen noves eleccions, ja sabeu que el Parlament es dissol. D'acord? És un efecte immediat. Però a vegades, en aquest impàs, pot ser que hi hagi matèries que s'hagin de tractar de forma necessària. Doncs bé, el que trobarem és que en vez de reunir-se al ple, que com us he dit s'ha dissolt, es reunirà la Diputació permanent. Llavors, per això és tan important que tingueu en compte que la Diputació del Permanent està representada de forma proporcional també per als partits polítics del ple del Parlament. D'acord? També pot ser, evidentment, que el ple delegui en la Diputació permanent en determinats assumptes. D'acord? És a dir, no només funciona fora d'aquestes reunions ordinàries, sinó que també té altres tipus de funcions, com per exemple controlar els decrets lleis o la legislació delegada, com us he dit, que hi hagi una delegació a favor de la Diputació permanent en determinades funcions perquè les realitzin, etc. D'acord? També pot demanar al govern que compareixi el que és el Parlament per fer algunes preguntes, interpel·lacions, etc. Seguim. I també trobem el que són els grups parlamentaris. Aquesta matèria de grups parlamentaris és una cosa que heu de tindre bastant per la mà. Quan parlem de la composició, us diem que com a mínim per poder formar un grup parlamentari es necessiten 5 diputats. Com a mínim. Per tant, si una coalició o un grup parlamentari no arriba a 5 diputats, però treu 1 o 2 diputats, per exemple, tindrà representació dins del Parlament, però no podrà formar grup parlamentari, sinó que aniran a formar part del grup mixt. D'acord? Per tant, és important que coneixeu la figura del grup mixt que trobem dins del Parlament, que són totes aquelles forces polítiques que no han obtingut el mínim per poder formar grup parlamentari, van a parar dins d'aquest grup mixt. Tingueu en compte que, a més, aquest grup mixt es poden dividir en subgrups parlamentaris. És a dir, no hi hauria cap problema que tingués subgrups. D'acord? Però, evidentment, els diputats o formaran part d'un subgrup parlamentari o d'un altre, però no de 2 o més. D'acord? Bé, doncs acabem ja el que són amb les figures del que són els membres que trobem dins del Parlament, però abans d'acabar no vull començar el que són amb les atribucions al Parlament fins que no parlem d'una altra institució que trobem, que és la Junta de Portaveus, que trobem també dins del Parlament de Catalunya. Sí? Sí que és cert que no la veieu en pantalla, però és important que la coneixeu i, és més, hem fet referència en alguna definició d'alguna altra d'aquestes figures. Què és aquesta Junta de Portaveus? Doncs bé, cada grup parlamentari tindrà un portaveu que formarà part d'aquesta Junta de Portaveus. D'acord? Per tant, és senzill el que és el seu funcionament, però heu de tindre en compte que també existeix aquesta figura. Ara sí, ja comencem a parlar de les atribucions del Parlament. Per tant, ja hem vist totes les persones que hi trobem dins d'aquesta assemblea legislativa i ara anem a veure les funcions d'aquesta assemblea o Parlament. D'acord? La més important, la potestat legislativa, que recordeu que és aquesta que ens dona la possibilitat que el Parlament, que són els representants del poble de Catalunya, doncs legislin, aprovin lleis. Sí? Llavors, què trobem com a potestat legislativa? Diu, la iniciativa legislativa correspon als diputats, als grups parlamentaris i al govern. D'acord amb els termes establerts per les lleis de Catalunya, també als ciutadans a través de la iniciativa legislativa popular.
Anem per parts. Hem dit que la primera funció que té el Parlament és poder aprovar lleis. Ara bé, una cosa és la potestat per poder aprovar lleis i una altra és a qui li correspon la iniciativa. Qui té la iniciativa per poder demanar al Parlament que s'aprovi una determinada llei. Ho enteneu, veritat? Doncs bé, aquesta iniciativa ens diu li pot correspondre als diputats, li pot correspondre als grups parlamentaris o al Govern de Catalunya i també als ciutadans a través d'una eina que es coneix com la Iniciativa Legislativa Popular. Ara bé, a més de poder ells mateixos aprovar les lleis i iniciar aquest procés, també hi ha la possibilitat de delegar la potestat legislativa. I segurament que us sonen el que són aquestes normes amb rang de llei que dicta el govern i que reben el nom de decrets legislatius. Sí? Per regla general, si ens pregunten qui té la potestat legislativa, està clar que ho és el Parlament qui la té. Però com que té la potestat legislativa, també pot forçar el que és el govern per tal que aprovi una norma amb rang de llei que rep el nom de decret legislatiu. D'acord? I què vol dir? Doncs que el Parlament li dirà al govern, escolta, has de regular aquesta matèria a través d'un decret legislatiu en aquest termini que et dono. D'acord? Per tant, li ha de dir de forma expressa, perquè es pugui dictar un decret legislatiu, s'ha de dir de forma expressa i, a més, s'ha de donar un termini. No es pot donar, escolta, en els pròxims mesos fes-me aquest decret legislatiu. No, doncs tens 3 mesos, 4 mesos, el temps que sigui necessari, però que també ha de constar per escrit. D'acord? I en què pot consistir aquest decret legislatiu? Doncs aquest decret legislatiu pot consistir en l'aprovació d'un text articulat o d'un text refós. D'acord? Textos articulats. Estem creant una matèria nova, estem regulant una matèria nova i, per tant, creem un text amb una sèrie d'articles nous, text articulat. I un text refós? Doncs un text refós es dona quan tenim una matèria que ja està regulada, d'acord? Però la tenim en moltes lleis i molt diverses. D'acord? Llavors el que diu el Parlament de Catalunya diu, escolta, govern, et dono aquest termini de 5 mesos, per exemple, perquè agafis tota aquesta matèria i la unifiquis en una sola norma que rebrà el nom de text refós. Sisplau, si no ho enteneu, em pareu i ho tornem a explicar. Delegació legislativa a través dels decrets legislatius i aquests decrets legislatius poden ser textos articulats o textos refosos. Ara bé, també heu de tindre en compte que hi ha algunes matèries que mai es podran delegar. Que és, per exemple, matèria d'Estatut d'Autonomia, la seva reforma. Doncs, evidentment, mai es podrà delegar només en el govern, sinó que és una tasca que compet al Parlament de forma exclusiva. Molt bé, el fet de regular drets que reconeix a l'Estatut. Doncs, en aquest cas, tampoc es podran delegar a favor del govern, sinó que tan sols ho podrà fer el que és el Parlament de Catalunya. I en matèria de pressupostos de la Generalitat, aquesta famosa llei de pressupostos que s'ha d'aprovar anualment, d'acord? També li compet la seva aprovació al Parlament de Catalunya. Una cosa és que la llei de pressupostos es presenti per al govern, d'acord? Però sempre qui l'haurà d'aprovar és el Parlament i, per tant, no es podrà delegar la seva aprovació a favor del govern. Sí? Més funcions que té aquest Parlament. Hem vist la més important, que és la funció legislativa, però bé, aquí veiem una altra, que és la d'escollir els senadors autonòmics. Ja sabeu que a nivell estatal tenim el Congrés, tenim les Corts Generals i les Corts Generals estan formades per al Congrés dels Diputats i per al Senat.
Centrant-nos en el que fa el Senat, és la cambra que representa territorialment a tot el territori de l'Estat. Doncs bé, com a cambra de representació territorial, els seus membres hauran de ser escollits per les comunitats autònomes. I en aquest cas, els senadors seran escollits per les comunitats autònomes, concretament pel Parlament. D'acord? Més funcions. Designació de diverses autoritats. Evidentment, també és l'encarregat, no sé si ho haureu vist ja, però de designar el síndic de greuges o la síndica de greuges. Recordeu, aquesta figura és bastant important, perquè és aquesta persona que té una tasca similar a la del defensor del poble, que és defensar el que és els ciutadans de qualsevol vulneració dels seus drets. També designant els membres del Consell de Garanties Estatutàries, els membres de la Sindicatura de Comptes, etc. D'acord? Però aquí veiem les més importants. També en tenim altres de funcions, com per exemple exigir responsabilitat al govern. El Parlament ja hem dit que és aquella cambra que pot i que ha de controlar el que és el govern de la Generalitat i, per tant, li pot demanar responsabilitats. Bé, hem parlat de la figura del Parlament, qui en forma part, figures que en trobem, etc. Ara hem d'anar a veure aquesta dissolució del Parlament. I aquí us poso un extracte directament de l'article 66 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que ens diu els casos en què el Parlament es dissoldrà, que és quan expiri el mandat legal, que recordeu que és de 4 anys, que és la legislatura. Si no hi ha investidura de president de la Generalitat, si no hi ha possibilitat de designar un president de la Generalitat passades certes votacions, que ara veurem, doncs també es procedirà a el que és la dissolució del Parlament i es convocaran noves eleccions. I tercera causa, una dissolució anticipada. És a dir, el president o presidenta de la Generalitat decideix de forma anticipada dissoldre el Parlament i convocar noves eleccions, no esperant el termini de 4 anys que pot romandre en aquest càrrec. Quan succeeix, sobretot? Doncs quan no s'aprova la llei de pressupostos anual. D'acord? Si no s'aprova la llei de pressupostos, és gairebé impossible poder continuar el que és amb la legislatura, per la qual cosa no queda altra de dissoldre anticipadament el Parlament i convocar noves eleccions. Molt bé, període de sessions. Recordeu que n'hem parlat, però ho tornem a veure. Hi ha sessions que són ordinàries i sessions que són extraordinàries, depenent del període en el que es reuneixen. Comencem. Els períodes ordinaris, recordem, del 16 d'agost al 31 de desembre i del 15 de gener al 31 de juliol. Fora d'aquestes dates es reuniran, les reunions s'anomenaran extraordinàries. Molt bé, I qui pot convocar aquestes sessions extraordinàries? Doncs ho poden fer una proposta de 3 grups parlamentaris que vegin necessari que s'hagin de reunir, una quarta part dels diputats, o bé a petició dels grups parlamentaris o dels membres que representin en tot cas una majoria absoluta. Per tant, per reunir-se per sessió extraordinària necessitem que algú convoqui i ha de ser una proporció important. D'acord? Evidentment, no ho he mencionat, però si el president de la Generalitat de Catalunya considera que s'ha de celebrar una sessió extraordinària, doncs també es durà a terme. D'acord? Doncs bé, acabem de veure la primera figura, la primera institució que regula l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, no l'única. Ja us he dit que ens queden per veure 2 més i comencem ara per al president de la Generalitat, que ja us he dit que no ho havíem de confondre amb el president del Parlament, sinó que són 2 figures diferenciades. Anem per parts, d'acord? President de la Generalitat. En aquest cas,
És un òrgan, el president de la Generalitat és un òrgan, d'acord? O sigui, la definició és que és un òrgan i, a més, unipersonal. Tingueu en compte que existeixen dos tipus d'òrgans, els col·legiats i els unipersonals. Els col·legiats són aquells que estan formats per més de dues persones i els unipersonals, doncs els que estan formats únicament per una persona. D'acord? Doncs bé, president de la Generalitat, òrgan unipersonal i té la representació més alta de la Generalitat. Per tant, representa Catalunya dins de l'Estat. Molt bé. Anem a veure el sistema d'elecció. Com elegim i com nomenem en aquest president. En primer lloc, qui l'escull? El Parlament. Una vegada s'han convocat eleccions, s'ha format novament el que és el Parlament. Els seus membres hauran d'escollir entre ells el seu president de la Generalitat. D'acord? Doncs bé, aquest candidat, el que haurà de fer, segon punt, diu aquest candidat haurà de presentar el seu programa de govern en el ple i que sol·licitarà la confiança de la cambra, és a dir, que la cambra el voti, li doni la confiança i pugui ser investit president de la Generalitat. Sistema de vots. Doncs per la seva investidura necessitarà obtenir una majoria absoluta en els vots. D'acord? La primera votació. Què passa? Si no s'arriba a aquesta majoria absoluta, hi tornarà a haver un debat dins del Parlament 2 dies després i després hi haurà una segona votació. En aquesta segona votació ja no es requerirà una majoria absoluta, sinó tan sols una majoria simple. D'acord? Si imagineu-vos aquesta persona tampoc resulta escollida a través de majoria simple, en aquesta segona votació hi haurà una nova proposta i tornarem un altre cop a majoria absoluta, majoria simple. Sí? Ara bé, evidentment, aquest termini no es pot allargar de forma indefinida, sinó que si passen 2 mesos des de la primera votació d'investidura i no tenim a cap candidat que pugui ocupar el càrrec de president de la Generalitat, es convocaran noves eleccions. D'acord? El més important de l'elecció d'aquest president de la Generalitat és que tingueu en compte que la primera votació és a través de majoria absoluta i la segona votació a través de majoria simple passats 2 dies. D'acord? I com a màxim 2 mesos, si no, noves eleccions. Incompatibilitats. Important. El càrrec de president de la Generalitat de Catalunya, evidentment, és incompatible amb l'exercici de qualsevol altre càrrec. És a dir, el president de la Generalitat de Catalunya només pot ser president i diputat del Parlament. No pot dur a terme cap altra activitat. D'acord? Causes per les quals pot cessar en el seu càrrec. Bé, la primera causa és molt senzilla. Es convoquen noves eleccions, per tant, hi ha una renovació del Parlament i, en conseqüència, unes noves eleccions. Es renovarà el càrrec de president de la Generalitat. S'aprova una moció de censura o es denega una qüestió de confiança. Ja sabeu que hem dit que el Parlament podia controlar l'acció del govern i també l'acció del president. Llavors, si prosperen aquestes mocions de censura o qüestions de confiança, s'han de convocar, en aquest cas el president es cessarà el que és en el seu càrrec, d'acord? Han de prosperar, és a dir, no només presentar-se, sinó prosperar. Tercera causa, per defunció del president, evidentment, per dimissió, per incapacitat permanent, és a dir, perquè aquesta persona hagi resultat incapaç de forma física o mental per poder exercir el seu càrrec, o bé també perquè hi hagi una condemna penal que la inhabiliti per exercir càrrecs públics. D'acord? Llavors, de totes aquestes causes de cessament que acabem de comentar,
El cessament per incapacitat, per defunció o per malaltia, la figura del president serà substituïda per la del conseller primer o conseller primera, que és el nom que rep el vicepresident. D'acord? El vicepresident rep el nom de conseller primer o conseller primera i serà qui el substituirà. D'acord? És aquesta figura que hem vist de la suplència i la substitució. Ara bé, un altre supòsit. Dins d'aquestes causes de cessament hem parlat també de l'aprovació d'una moció de censura, la denegació d'una qüestió de confiança o també el fet de convocar noves eleccions o dimissions. Molt bé. Aquesta persona cessarà en el càrrec, però no de forma anticipada, sinó que haurà d'esperar-se que hi hagi elegit un nou president. De mentre serà el president en funcions, perquè m'entengueu. Per tant, necessitem que hi hagi un successor per tal que aquest pugui sortir del seu càrrec. Altra qüestió que vull que tingueu en compte referent al que és a la possible suplència o substitució de la figura del president. La suplència i la substitució s'acordaran sempre mitjançant decret. Aquest és el formalisme. És un document que rep el nom de decret. D'acord? I a més, perquè tingui eficàcia, necessitarem que es publiqui al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Bé, abans d'avançar amb el govern, tiro enrere un moment. Funcions, funcions que té aquest president. Ja l'hem vist anteriorment, no les hem enumerat, però cal que ho tornem a remarcar. Les funcions d'aquest president serà la representació de la Generalitat de Catalunya, d'acord? Representa a tota la Generalitat. Recordeu que la Generalitat està formada pel Parlament, pel Govern i pel President, d'acord? Per tant, és la més alta representació. A més de representar la Generalitat de Catalunya, també representarà a la Comunitat Autònoma de Catalunya dins de l'Estat. D'acord? I finalment, tercera funció, serà l'encarregat de dirigir l'acció política del govern. Sí? Per tant, recordeu, les tres funcions principals són la més alta representació de la Generalitat, la representació de la Comunitat Autònoma dins de l'Estat i la direcció política. D'acord? Perfecte. Doncs passem finalment a l'última figura d'aquesta organització institucional de Catalunya i parlarem ara sí del govern. En primer lloc, concepte, no? En aquest cas és un òrgan unipersonal o col·legiat. Recordeu que els unipersonals estan formats per una sola persona i que els col·legiats estan formats per més de dues persones. En aquest cas, el govern és un òrgan col·legiat. Per què? Perquè està format, evidentment, pel president de la Generalitat i per consellers. Llavors, tornem, concepte, òrgan col·legiat de la Generalitat de Catalunya. I què s'encarrega? De dirigir la política i l'administració pública. I a més compta amb unes potestats, que són amb unes funcions, que són les funcions reglamentàries, pot aprovar normes amb rang de llei, i executives, pot fer complir la normativa. Composició, que la trobem dins del propi concepte, pel president de la Generalitat, el conseller primer o primera, que recordem que és el vicepresident, i els consellers. D'acord? Molt bé, aquests membres del govern també heu de tindre en compte que tenen una sèrie d'incompatibilitats.
D'acord? És a dir, per poder ser membre del govern, en el cas dels consellers, doncs no podran dur a terme qualsevol tipus d'activitat pública o privada que fiqui en entredit les seves actuacions, per tant, que no guardin objectivitat. També hi ha règim d'incompatibilitats en aquests consellers. Com funciona aquest govern? Doncs bé, en aquest cas el govern es reuneix amb un consell executiu, d'acord? I la va convocar el president. D'acord? Per tant, el seu funcionament a través del Consell Executiu a convocatòria del seu president o presidenta, que ho haurà de convocar per tal que realitzi una reunió un dia concret i, a més s'haurà d'especificar l'ordre del dia, és a dir, la temàtica que es tractarà en aquesta reunió. Com prenen les decisions? És a dir, per prendre una decisió, aquest Consell Executiu necessitarà obtenir una majoria simple. D'acord? Més vots a favor que en contra. Llavors, si hi hagués cap empat, el vot que ho determinarà tot serà el vot del president o presidenta. Funcions que té aquest govern. La primera l'hem vist en el seu concepte, que és dirigir l'acció política i l'administració de la Generalitat. També ha de presentar el que són els pressupostos davant del Parlament perquè aquest els aprovi. És l'encarregat de dictar decrets legislatius. Decrets legislatius, recordeu que és la figura que hem vist, que el Parlament pot delegar aquesta funció legislativa en el govern. També hi ha decrets lleis, també poden aprovar un altre tipus de decret, que és el llei, però en aquest cas no hi ha una legislació delegada, ho veurem més endavant, no us preocupeu. D'acord? També exerceix la potestat reglamentària i executiva, funcions que hem vist en l'anterior, en la definició, en el concepte, entre d'altres. Sí? Doncs bé, finalment us fico aquí en un requadret una referència a la moció de censura o a la qüestió de confiança a la qual es pot sotmetre el govern i el president de la Generalitat. Dues figures que comencem una mica a introduir en el temari per tal de que us soni. D'acord? Moció de censura. Anem a veure. Què és? En primer lloc, la moció de censura es planteja per al Parlament. I concretament hi ha d'haver una proporció. Què és? Una cinquena part dels diputats o per dos grups parlamentaris. I a la vegada que es presenti la moció de censura pel Parlament, també hauran de tindre un candidat o candidata a la presidència, per si prosperés. D'acord? Per tant, ho presenta el Parlament amb aquests quòrums que acabem d'especificar i, a més, han de presentar un candidat o candidata a la presidència de la Generalitat per si prospera la moció de censura. Posteriorment, es presenta davant de la presidència de la Generalitat i s'obre un debat. A partir de la seva presentació, al cap de 5 dies, s'ha de debatre. D'acord? I es votarà, evidentment. I com pot resultar o com pot prosperar una moció de censura? Doncs si la majoria absoluta dels diputats voten a favor. En aquest cas, si hi ha la majoria absoluta, per tant prospera el que és la moció de censura, el president i els membres del govern cessaran de forma automàtica en el seu càrrec. I qui entrarà a manar? Doncs directament el candidat proposat. Serà investit com a president de la Generalitat. Per això és tan important que en el moment de presentar una moció de censura també es presenti un candidat a la presidència de la Generalitat, perquè no es convoquen noves eleccions, sinó que es nomena directament a la persona que s'ha presentat com a candidata en aquesta moció. I quina diferència hi ha amb la qüestió de confiança? Doncs que la qüestió de confiança no la presenta el Parlament, sinó que la presenta
al propi president o presidenta de la Generalitat. I on ho presentarà? Davant del Parlament. D'acord? En aquest cas també hi haurà un debat i una votació de confiança. Això sí, és necessari que des de que per tal de poder votar-ho hagin passat com a mínim 24 hores des de que es va presentar la qüestió de confiança. Si, per exemple, en la votació veiem que li donen la confiança el que són els diputats per majoria, i aquí simple, molt de compte, per majoria simple, el president o presidenta de la Generalitat seguirà el seu càrrec. Però si li denega la confiança, és a dir, no obté aquesta majoria simple de vots, cessarà en el seu càrrec i el Parlament haurà d'escollir un nou president. Sí? Enteneu aquestes dues figures que atenen el que són a les tres institucions, govern, president i Parlament, moció i qüestió de confiança? Enteneu el seu funcionament? Perfecte. Doncs bé, fins aquí hem vist les tres institucions regulades a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Recordeu que es troben regulades a l'Estatut d'Autonomia perquè aquesta és la norma institucional bàsica. D'acord? No sé si teniu cap dubte que em vulgueu fer arribar a través del xat. Alberto, Romina o Fran? Recordeu que la sessió ha estat gravada, llavors disposareu a la vostra aula virtual de la sessió, així com de la presentació en PDF per si us la voleu imprimir, o la voleu tindre a mà o el que sigui. Fran, ja ho he vist que has entrat una miqueta tard a la classe, com he dit, la classe ha estat gravada, llavors ara podràs veure aquesta mitja hora que t'has perdut aproximadament. Si hi hagués qualsevol altre dubte, ja sabeu que estic disponible a través de l'apartat de tutories del campus virtual. Que passeu un molt bon dia i ens veiem a la pròxima sessió. Moltes gràcies a vosaltres. Bon dia.